entrevista. Ens podries explicar un poc com va la ciència sobre el tema de la igualtat? En aquest tema no va gaire bé la ciència, perquè la majoria de persones són homes i no dones. Per això, en aquesta entrevista m'agradaria animar a totes les dones a ser científiques, ja que, com que ja ho som, ho hem de demostrar. Moltes gràcies. Unes darreres paraules. Ànims a totes les dones! Ja ho he sentit. Ànims!